fa que s'esvaeixi i encara tens carregats els altres dos a la mà. Però abans de tirar-lo ja veus que potser no et cal tirar-los. Vale, però ja estic a les fosques, doncs. La putada és que estàs a les fosques, clar. Jo li crido, llences contra cap on eren els fongs. Sí, els llenço, o sigui, em giro i faig així, i els llenço enrere, vale? Tira un dau de 100. Vale, no veus 17. el que passa, però tu, Bruc, sí que ho veus i veus que donen del rotllo per aquí i contra una mica la tomba, quasi dona algun, però no acaba d'impactar. Cap a l'esquerra, I no danyen els objectes, aquests míssils. Vale. Només danyen a les coses vives. No, però no podem fer que llences un i jo et guio una mica? Vale, fes un altre cop. Sí, vale. He tocat no, més a la dreta. No, has tocat. Una mica més la meva dreta o la teva dreta? La teva... És la mateixa, estem mirant cap al mateix cantó. I cap allà, Però no estem fent... O sigui, 60. Vale, doncs li dones i et petes aquest de l'estàtua. Ha funcionat. Sí, li has donat. A partir d'ara sempre tiraré els míssils a les fosques. Sempre em taparé els ulls.